País Català, doncs el representant de l'Ajuntament d'Urbanisme de Montpeller ens deia: amb el territori, que és un bé escàs, no s'especula. Que t'ho digui això, diguem-ne, un representant d'un país que vol Chirac, amb el Giscard d'Estaing, amb el Mitterrand, un país de dretes, diguem-ne, que digui això, i que això no és objecte de campanya electoral, ja ho sabem, i que així en què els grups immobiliaris en què poden especular, li dèiem ell, diu, només poden especular amb els habitatges de renda lliure, si posen més moqueta o menys moqueta, o més parquet o menys parquet, però en res més amb el territori no s'especula. Quan sents això dius, ostres, que bé que ha anat que a partir de la Segona Guerra Mundial en aquests països hagués progressat la democràcia, perquè a casa nostra va progressar la dictadura durant 40 anys i tenim enquistades en el cap una sèrie de paradigmes i una sèrie de coses que ens fan treballar amb moltes més dificultats. Passa a la següent. Si ens fixem a Catalunya, només el 6,7% correspon al sòl urbà i urbanitzable. Vol dir que tota la resta és sòl no urbanitzable. I dels 219 articles de la llei d'urbanisme només n'hi ha 8 que es refereixin amb el sòl no urbanitzable, i amb una conselleria d'Agricultura inexistent. I mira que el conseller és metge i podria fer medicina preventiva, el senyor conseller d'Agricultura, però és que no existeix. Sé que sembla que això està més o menys muntat. Un cop a l'any hi ha una sessió al Parlament que només es parla d'agricultura, però és que durant tot l'any a les comissions d'urbanisme, en aquests debats que estem fent avui aquí, la Conselleria d'Agricultura hi hauria de ser-hi present dient: escolteu, que el territori és un bé escàs, anirem a fer cursets a França, ho anirem a aprendre, perquè ara hem entès que l'agricultura és un equipament urbà i per tant no ho podem tractar d'aquesta manera. De tot això, res de res. Per tant, Déu-n'hi-do el sobreesforç que hem de fer. Passa l'altre. Amb un punt tan proper a nosaltres com és aquesta suma de Llinars, Cardedeu, Vilamajor i altres situacions molt properes i molt semblants arreu de Catalunya, què és el que hem hagut de fer? Doncs sobreesforços de qualificatius d'àrea agrícola de protecció, àrea forestal, corredors ecològics. D'això en Josep Guardi en sap molt perquè és geògraf i treballa molt d'aquests temes, d'altres companys aquí també del món de la biologia i del medi ambient també en saben molt. Sobreesforços, diguem-ne, de posar molts qualificatius damunt d'un territori massa esmicolat, massa fragmentat de forma administrativa, però per molts qualificatius que hi posis, a vegades ve algú i diu: no, però ara doncs per una altra cosa i posem una altra cosa. Passa a la següent. Aquesta imatge és molt clara perquè en un territori administrativament fragmentat aquests punts, aquests agents tenen, igual que Fraga i Ibarne li va ser molt fàcil ficar-se a Sant Pere de Vilamajor i li ha sigut molt més difícil ficar-se a Granollers, a Vic o a Manresa, un poble petit sempre és més feble que un altre. Doncs home, davant d'aquesta feblesa aquests agents actuen amb molta contundència i llavors tot l'esforç de fer un pla general i de posar molts qualificatius en el territori per preservar-lo i per generar el que ara s'anomena, diguem-ne, treballar amb el no urbanitzable per ordenar el territori, que és una idea genial i molt interessant, però tenim dificultats. Passa a la següent. Evidentment, en una situació com aquesta, a vegades sembla que talar un bosc sigui com però ficar-se en un sòl que pot tenir uns valors agrícoles o que els té, paisatgístics o agrícoles, i que no hi ha cap volum a sobre, sembla com si sigui més fàcil. Doncs ningú s'atreviria potser a fer una tala de boscos, però en canvi intervenir en un punt com aquest, home, la cosa em penso que genera certa preocupació per tot l'esforç que fem molts dels que estem aquí de preservar el territori, de posar aquests qualificatius, tot i la situació que tenim de dèficit respecte a Europa, no respecte a països molt llunyans, respecte a Europa, perquè és que si només que féssim un concert a França, Alemanya, Dinamarca, Suècia, veuríem tot això que el territori no s'especula. Carai, que bé que ens diria això. Si no ho fem, el sobreesforç que esteu fent des dels ajuntaments veïns, tota la societat civil, per mi és extraordinari. Passa a la següent. Aquí, a més, hi ha un problema que ja se'n cuidarà els altres d'explicar-ho, però de soroll, de decibels. Jo a vegades he vist canviar, per exemple, a Mataró ve el Corte Inglés. Doncs el Corte Inglés
doncs generaria uns problemes de trànsit. Doncs a vegades fer un informe de trànsit dient que això s'arreglarà sembla que sigui, a vegades es fan informes a la carta, que vol que us digui, però jo no estic gens d'acord amb aquestes coses. Però el del soroll és tan escandalós, jo ahir recordo vaig estar a prop de la Tordera. Per molt soroll que faci un riu, pots acampar al costat i dorms de lo més bé, ho he trobat, la tenda arran d'un riu, dorms com un àngel. No sé com dormen els àngels, però al costat d'un càrting, d'una cosa com molt meló, però més petit, però que voldrà ser rentable i farà soroll cada dia, home, la cosa canvia molt. I acabo amb aquesta, si he fet un homenatge, diguem-ne, a la racionalitat i a la investigació i a fer avançar el món amb la primera transparència que he posat, també vull acabar amb aquesta donant una imatge d'optimisme i que penso que un error com aquest l'intentarem i el podrem aturar. Moltes gràcies.